En segon lloc, vull posar de relleu que el govern espanyol té al seu davant una nova oportunitat de comportar-se com la democràcia europea que assegura ser i, per tant, de reconèixer els resultats de les eleccions d'aquest 21 de desembre i, conseqüentment, de començar a negociar políticament amb el govern legítim de Catalunya. Els ciutadans catalans i els ciutadans espanyols així ho esperen, però també ho esperen molts ciutadans europeus i els seus governs i les seves institucions. Molts ciutadans esperem que, fracassada la recepta de la violència, de la repressió i de la liquidació de l'autogovern, comenci finalment l'era del diàleg i la negociació que venim reclamant des de fa tants anys.